El seu projecte segueix contra les cordes. Existeix una mena de calma tensa a l'entorn, però si els resultats no acompanyen a curt termini, serà complicat mantenir les actuals peces responsables de la primera plantilla, entre elles la del tècnic Xavi Bartolo. El mateix entrenador diu treballar amb relativa comoditat. Han passat 10 jornades, 8 punts separen el club de la zona de promoció per pujar. Cal temps, però tot acaba tenint data de caducitat. Amb aquestes darreres jornades cada vegada és millor. O sigui, ara ja ets... en el transcurs dels 90 minuts aconsegueixes que en la dinàmica general del partit ser millor que el rival. A mi em dona aquesta sensació que hi ha la tranquil·litat necessària i la confiança necessària perquè això tiri endavant, però és evident que clar, que partits com el que aquest cap de setmana, importants, amb el que ets superior, no se te poden escapar de les mans. No pot ser que un rival generi 3 ocasions de gol, et marqui 2 gols, que tu en generis 8-10 ocasions de gol bastant clares i que al final el resultat sigui negatiu i acabis perdent 3 punts. Diumenge a les 12 del migdia, l'Espanyol B passarà pel nou estadi. La imatge i especialment el marcador oferiran una treva a jugadors i cos tècnic o els deixaran una altra vegada sense marge de maniobra. Si la Lliga s'acabés avui, els tarragonins disputarien la fase de permanència a la segona B.